Em dic Jordi Mas, soc del col·lectiu Paralapis. El que més m'agrada del circ és que m'ha captat a mi. El circ el veig d'aquí 10 anys molt més... O sigui, molt més gran del que estem fent ara. És, per mi és l'art que engloba totes les arts, que dins del món del circ tot s'hi val, d'alguna manera. I llavors crec que creixerà, que al públic li agrada molt i que cada vegada es veuran més coses diferents del que veiem ara, coses innovadores. I no ho sé. I suposo que encara hi seré jo, i si no, suposo que hi seré de públic, i si no, no ho sé.